Avui fem el fricandó, aquest plat mític de la cuina catalana. Hidratem uns bolets amb força aigua que després aprofitarem. En aquest cas jo he posat moixernons. Tallem un parell de cebes ben petites i ratllarem uns tomàquets sense la pell. Jo he fet servir llata de vedella, però a la vostra carnisseria us diran quins altres talls podeu fer servir. I amb aquests 4 ingredients i una mica de fons d'armari farem un fricandó. Enfarinarem la carn i la fregirem en una cassola amb força oli. Quan està feta volta i volta la reservem. A la mateixa cassola hi farem el sofregit. Posem la ceba i veureu que ens netejarà aquest fons de la cassola. A mitja cocció hi afegirem sal perquè deixi anar aigua. I l'hidratarem també amb vi ranci al cap d'una estona. Finalment, a la ceba hi afegirem una mica del tomàquet ratllat i deixarem que acabi de fer-se tot. Separarem els bolets de la seva aigua i els bolets ja els podem incorporar al sofregit quan estiguin fet. I fem unes voltes i tornarem la carn a la cassola. Ho cobrim amb l'aigua dels bolets, remenem una mica i ho tapem. Sacsegem de tant en tant, deixem que faci xup-xup, rectifiquem de sal i quan la carn sigui tendra, ja tenim aquest fricandó que per l'endemà serà millor. Bon profit!